LinkedIn, Tecnocampus posa a disposició del professorat una eina de detecció de plagi en els treballs acadèmics dels estudiants. Com s'analitzen els treballs? Turnitin Com per als treballs, amb més de 61 milions de pàgines web indexades. Més de 640 milions de treballs d'estudiants, incloent treballs lliurats anteriorment al Tecnocampus, i més de 160 milions de publicacions i articles científics. Com a resultat, Turnitin elabora un informe amb el tant per cent de plagi detectat, la part del treball on es detecta i la font d'on procedeix el plagi. Com ho he de fer? Si vols utilitzar l'eina, pots crear una tasca de Turnitin a l'aula virtual o fer-ho a través de la plataforma Turnitin. En aquest últim cas, hauràs de sol·licitar usuari i contrasenya a Skype.